Passem doncs ja a dur a terme l'acte de clausura d'aquest seminari. De fet, hem fet quatre sessions en aquest seminari durant tot aquest mes. Hem tingut la immensa sort de que, excepte en un cas, doncs, tots els nostres ponents han pogut estar aquí, arribar amb alguna dificultat en alguna ocasió, però hem pogut comptar amb molt bons ponents durant aquest seminari, començant amb la sessió inaugural per al doctor López Ramón, continuant per tots els ponents, tots i cada un dels diferents ponents que hi han participat. Vam plantejar aquest seminari com una primera formació inicial, pensant com després han sortit, comentant-ho amb alguns dels assistents, la possibilitat de pensar en sessions més específiques, amb alguns temes més concrets que potser serien també d'interès, però la nostra primera intenció en aquest primer seminari que organitzàvem era de fer un plantejament general, com va ser les dues primeres sessions. A partir de la conferència inaugural, doncs, ens vam centrar en els principis i en les competències de la Unió Europea en matèria ambiental, i després vam triar també un tema que és absolutament transversal, que ens ha guiat, de fet, tot el seminari des del primer dia fins avui, que l'ha tancat també amb les conclusions finals del doctor Peñalver, que era el tema de la participació pública, l'accés a la justícia, a la informació pública, etc. I a partir d'aquí vam dir, bueno, triem dos temes, i la veritat és que pensem que també hem encertat en els dos temes que vam triar. Un era força obvi, era el del canvi climàtic, per diferents raons, perquè és un tema que actualment pocs seminaris en matèria de dret ambiental poden desconèixer per les implicacions que té. Però l'altre que ens semblava que era també especialment important, i que és veritat, com també s'ha assenyalat, no?, en alguna ocasió, ho ha assenyalat el mateix Lluís Tolrà, també és un tema que moltes vegades, o la mateixa Isabel Pont també, quan indicava els continguts del curs de Medi Ambient, del doctorat que es dona a l'Autònoma, que moltes vegades queda com un tema menor, que era el de la biodiversitat i els espais naturals, perquè d'alguna manera també ens connecta molts elements diferents i ens connecta moltes visions diferents. Bé, aquesta era la nostra intenció inicial al organitzar aquest curs. Nosaltres tenim una, diguem, percepció satisfactòria de com aquest curs ha anat. Pensem que les sessions que hem pogut presentar han estat sessions prou interessants. Esperem que per la part dels assistents, doncs, la valoració sigui similar, i si no, en qualsevol cas, benvinguda és qualsevol valoració si ens serveix per millorar. En aquest sentit, només assenyalar-los que a partir de 7:45 rebran ja les avaluacions del seminari, i que els hi agrairem, perquè de fet és una activitat de la càtedra Jean Monnet, depèn de l'ajut i, diguem, de la subvenció de la Comissió Europea, i a nosaltres se'ns demana també, doncs, que puguem aportar després aquestes valoracions que fan els assistents en els nostres seminaris. Per tant, avui per correu electrònic, em sembla que és, des d'aquí ja els hi enviaran la valoració. Jo simplement amb això ara voldria ja acabar la meva part abans de donar la paraula a les persones que tenim convidades aquí, simplement per donar un últim agraïment en el Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada de la Generalitat de Catalunya per haver-nos acollit aquí al llarg de tot aquest seminari. Amb això no vull dir que haguem iniciat una col·laboració, perquè des de la facultat ja s'havien dut a terme altres col·laboracions, però sí que ho era per la càtedra Jean Monnet. Ens sembla que ha sigut fructífera, que ha sigut un espai i un acolliment immillorable, i bueno, doncs simplement, doncs, amb la voluntat de continuar amb aquesta col·laboració. A l'hora de fer aquesta clausura d'aquest acte, ens va semblar que podia ser especialment interessant si podíem buscar un, diguem, un element complementari que d'alguna manera també ens vingués a completar el seminari que hem realitzat. L'elecció d'aquest acte final, com és el de la presentació d'un llibre sobre una matèria que potser no hem tractat directament en el nostre seminari, però que òbviament està íntimament connectada, costa molt publicar llibres, costa molt que les editorials ens publiquin llibres des de la universitat, i especialment costa molt també quan es tracta de temes de dret ambiental. En aquest sentit, la iniciativa que en el seu moment em va plantejar la doctora Badia, de poder aprofitar aquest acte, aquest seminari, al públic, diguem, selecte i
relativament especialitzat en la matèria doncs, que podíem tenir en la realització de la nostra activitat, en aquell moment doncs, vam pensar que seria una bona oportunitat, per poder-los fer conèixer també doncs, la publicació d'aquest llibre que ara presentarem, Agua, recurso natural limitado, entre el desarrollo sostenible y la seguridad internacional, dirigit per la doctora Badia i coordinat per la doctora Uici. Ens va semblar doncs, que era un entorn propi i un final molt adequat també en el seminari que havíem realitzat. Per tant, doncs, agrair la iniciativa en el moment en què es va presentar, agrair doncs, també que hagin pogut combinar no, la possibilitat de fer-ho aquí i agrair-los també doncs, a vostès el fet de que no només que hagin participat al llarg de tot el seminari, sinó que també estiguin aquí acompanyar-nos amb nosaltres amb aquest acte. Per fer la presentació del llibre, les dues persones que han estat doncs, al davant d'aquesta publicació seran les que en aquest sentit faran aquesta presentació. En primer lloc, la doctora Badia. La doctora Badia és catedràtica de Dret Internacional Públic a la Facultat de Dret de la Universitat de Barcelona i ella ha estat la directora, és la directora del Màster d'Estudis Internacionals, en el context del qual, de fet, com podran també veure-ho en el document de la publicitat, és l'entorn en el qual es va realitzar el seminari sobre aigua que va donar lloc, que va donar origen en aquesta publicació. I després, en segon lloc, la doctora Laura Uici, ella és professora titular d'universitat de la Facultat de Dret de la Universitat de Barcelona, és també coordinadora del màster, està també diguem, especialment vinculada amb aquesta activitat i van ser doncs, les persones que van dirigir en el seu moment la realització del seminari que ja dic dona lloc a la publicació. I amb això dono la paraula doncs, a la doctora Badia. Per mi és un motiu de molta satisfacció perquè tant haver fet el seminari al maig de l'any passat, de l'any 2017, com agrair a l'editorial Marcel Pons que fos tan sensible a les nostres preocupacions i que espero poder transmetre l'interès sobre el tema de l'aigua. El tema de l'aigua avui, a l'esfera situats en l'àmbit en el qual ens interessa, del qual partim nosaltres, que és l'àmbit de les estudis internacionals, el tema potser central de preocupació és la seva governança. La seva governança i tinguent en compte la particularitat úniques de l'aigua, tant en els camps de les ciències, en totes les ciències, vaja, i que des del punt de vista comercial té més demanda que oferta, diguem-ne que és escassa, està mal distribuïda i té problemes de sanejament importants, comporta problemes de gestió i el cas és que si no fem una bona governança de l'aigua, aquestes particularitats multipliquen per cent les seves complicacions. Llavors s'afecta a la salut, a l'agricultura, als aliments, fins a arribar a la guerra. És a dir, es multipliquen l'acció a tots els nivells. Per tant, el punt de partida era aquesta idea de preocupació. I volíem veure què passava i quines qüestions hi havia darrere d'aquesta preocupació general i que es dona en concret. Jo els voldria fer esment a tres qüestions. En primer lloc és, i que té directa relació amb el seminari que vostès han estat treballant aquests dies, és el tema de com es planteja a l'agenda internacional la governança de l'aigua. L'aigua, des del segle XIX, ja era objecte de regulació jurídica internacional, però no és fins a l'any 1977 que entra a l'agenda internacional, em refereixo al multilateralisme, a les organitzacions internacionals, i també dins del sistema de Nacions Unides. El punt d'inflexió és
és l'acció del Mar del Pla, el Pla d'Acció del Mar del Plata de l'any 1977, i a partir d'aquí entra a les agendes de les diferents organitzacions internacionals, regionals, i van entrant cada vegada més per la via clàssica de la diplomàcia clàssica, dels representants dels estats, i totes les qüestions que van sortint es van incorporant als camps de competència que fan necessari. Ara bé, el 2003 canvia l'enfoc, no només canvia l'enfoc de l'aigua, sinó que canvia la manera de tractar l'agenda internacional, canvia l'enfoc i es busca la cooperació i la coordinació de tots els ens que des de l'any 77 havien anat participant en aquesta gestió de l'aigua, i l'element gestor i paraigües és el terme de la noció de desenvolupament sostenible. En base a la qüestió de desenvolupament sostenible, s'intenta dur a terme la cooperació i coordinació de tots els ens, siguin públics, siguin privats, siguin de la mena que siguin, que puguin donar sortida a la governança de l'aigua. La cara visible d'aquesta acció és un ent que es concreta en una plana web, que és ONU Water, que és un mecanisme de coordinació internacional entre organitzacions del sistema de Nacions Unides i tots els ens implicats en la gestió i el sanejament de l'aigua. És el punt de confluència en el qual es postula, s'actua, s'acciona per la governança de l'aigua, buscant la cooperació i la coordinació i tinguent com a element conductor el concepte de desenvolupament sostenible. Això es pot fer i es fa també amb l'ajuda constant de les noves tecnologies, de la informació, de les comunicacions, de les TIC. És a dir, potser ara podem parlar de cooperació i coordinació perquè ho tenim més a prop a través de les TIC. Per tant, es passa d'un tractament sectorialitzat a un tractament multisectorial, global i transversal, que és el que reflexen aquestes tres paraules, la idea de cooperació, coordinació, sota amb el fil conductor del desenvolupament sostenible. Aquesta és una qüestió a tindre en compte. L'altra qüestió a tindre en compte, i per ajudar a consolidar aquest enfoc transversal o global de gestió i de cooperació i de coordinació dels ens, de tots els ens, siguin els que siguin, i se suma amb ells i i també respon a uns canvis reals que es donen a la societat internacional, de que la diplomàcia clàssica no n'hi ha prou, sinó que han de participar tots els ens implicats, siguin empreses, siguin no governamentals, siguin ens locals, siguin ciutats, és a dir, tots els actors que juguen a la vida internacional. Doncs s'opta com a mecanisme una paraula que normalment és una traducció laborant moltes vegades com a partenariado o partenariat, una traducció del partnership, però que de fet en definitiva són aliances. Aliances, el terme aliances com un concepte, un mecanisme d'actuació. És a dir, com arribarem al cas concret? Com gestionarem una acció concreta en una ciutat determinada per accionar d'una manera? Doncs es fa a través d'aliances, aliances que també estan com a mecanisme dintre l'agenda 2030 de desenvolupament sostenible. Quan dic aliances, o partenariat, o partnership, m'estic referint a associacions de diferents actors a diferents nivells que s'ajunten per alguna cosa en concreta, molt concreta i molt específica, i que té finançament tant públic com privat. I els ens, diguem-ne, superen l'activitat i es concreta amb unes accions concretes molt determinades. I, a més, com he dit, és l'objectiu 17 de l'agenda 2030. Aquestes dues maneres d'enfocar l'agenda internacional no treu de cap de les maneres
l'agenda clàssica, és a dir, la diplomàcia tradicional, la diplomàcia multilateral dintre de les organitzacions internacionals i fent tècnica de negociació de la diplomàcia parlamentària. És a dir, però adequada. Ara veiem sempre amb les activitats que fem i estudiem i anem, però sempre trobem els panels d'experts, reunions temàtiques, conferències específiques. Diguem-ne que la diplomàcia multilateral i el mètode de negociació de diplomàcia parlamentària també es va adequant a les diferents realitats i van obrint la porta a diferents possibilitats. Aquestes tres característiques, tant el de les aliances com la cooperació i coordinació, quan ja portem anys treballant amb el multilateralisme, ja ens hem de coordinar entre tots els que treballem, com els canvis puntuals de la diplomàcia parlamentària, no és una exclusivitat de l'aigua. També es dona amb l'assistència humanitària, que hem treballat aquest curs amb el seminari a dintre del màster, es dona amb el medi ambient i en tants altres temes de l'agenda que siguin qüestions que necessitin un tractament transversal. És a dir, no és únic, però és una manera d'enfocar les coses que les han de tindre molt presents. Clar, amb aquest bagatge, sapiguent que volem tenir com a objectiu la multidisciplinarietat i que ens interessa tot i que totes coses que siguin punteres i que estiguin a l'ordre del dia, doncs el problema era saber com enfocàvem el seminari i la posterior publicació que volíem fer. Era què és el que triem i com ho fem. Vam triar per partir d'una conferència marc en el qual ens explicaven quin ha sigut el tractament de la gestió de l'aigua des del seu començament, des del segle XIX, conferència que va anar a càrrec d'una persona altament coneguda sobre el tema, és la professora Laurence Boisson de Chazonnerre, que mostra l'evolució de l'aigua. I després d'aquesta conferència a mar, vam optar per tres taules, però tres taules són meses amb un, i és el mateix esquema que segueix el llibre, tres taules que tenien un panelista que explicava els punts generals del tema i després aportacions concretes dels participants a la taula. Les tres taules, la primera taula va ser dedicada a l'aigua i desenvolupament sostenible per la Mara Tenyino, també molt especialitzada en aquesta qüestió. El segon panel era sobre l'economia i l'aigua, amb el doctor Xavier Fernández com a panelista. I la tercera, la tercera part és l'aigua i seguretat, arrel d'unes discussions molt significatives que hi va haver al Consell de Seguretat del 2016, que va estar a càrrec de la codirectora del màster, la doctora Laura Uizzi. Llavors teníem que triar, una vegada sabíem els marcs que volíem tractar i teníem els que ho podien fer i ho podien fer bé, teníem que buscar qui col·laborava i quins aspectes concrets podien ser útils en aquesta qüestió, els tres parts. A la primera part, de desenvolupament sostenible, doncs vam tindre la col·laboració del doctor Narcís Prats Fornell, que ens va parlar doncs, de l'aigua, de l'implantament, de les dificultats de l'aigua i el medi ambient, i parlant-nos de l'aigua virtual, de l'ovella hídrica, de la gestió sostenible de l'aigua. I després va parlar també la Maria Pasqual, encara que al moment del seminari no va poder venir, però sí que ha pogut col·laborar aquí, que és el funcionament de GIUOPA. És una aliança, un partenariat per l'aigua, que té la seu a Barcelona. I és realment interessant, i hi ha molt poc escrit sobre aquesta qüestió. I per acabar, aquest primer enfoc del desenvolupament sostenible, la doctoranda Anna Sánchez Covaleda ens va parlar sobre el desenvolupament de capacitats en la gestió de l'aigua i com gestionar-ho i com poder dur a terme aquesta idea de capacitats dintre de l'acció del desenvolupament, en aquest cas, desenvolupament en general. La part segona, com he dit, de dimensió econòmica,
va tindre dos ponents, en aquest cas, dos ponents que han pogut col·laborar a l'obra. Una és unes consideracions entorn del règim jurídic de la transferència de l'aigua. Això és un tema bastant important, que com es trasbassa l'aigua entre estats, que normalment es planteja només des del punt de vista de contractes, aquí l'autora ho fa des del punt de vista de buscar un règim jurídic, una cosa realment innovadora. Això va estar tractat per la professora Laura Movilla Patiño. I per acabar aquesta segona part i a cavall de la següent, es va parlar sobre la consideració de l'aigua com un bé de doble ús, és a dir, sigui estratègic o sigui un ús no estratègic, que va estar a càrrec de la professora Milagros Álvarez. Al tindre aquesta versió, entrem a la tercera part del seminari i de l'obra sobre la seguretat. I a la seguretat vam tindre tres ponències una vegada més, i les tres ponències han pogut ser publicades. La primera va ser l'aigua i seguretat internacional a l'àmbit de les relacions hispano-lusses, amb especial atenció a les cuencas fluviales transfronterizas i la cooperació bilateral entre vecinos. Ho poso, ho dic en castellà perquè ho tinc aquí en castellà i així veiem més de pressa. Va a càrrec d'una companya nostra, també la Maribel Torres Cazorla. A continuació, la doctora Campins també va col·laborar amb aquest treball i també la seva publicació, i correspon una aportació sobre la gestió dels recursos hídrics en els països d'Àsia Central i la seva incidència en l'emergència dels conflictes susceptibles d'afectar a l'estabilitat regional, que és un tema realment ben altament vinculat a la seguretat. I per acabar, vam tornar al tema clàssic, a la solució dels conflictes derivats de l'aigua, en aquest cas per la Cort Internacional de Justícia o per la Cort Permanent d'Arbitratge. En aquest cas es fa una sistematització realment interessant sobre els temes tractats i se sistematitzen els resultats en base a l'ús que se'n fa de l'aigua, sigui una qüestió fronterera o sigui una manera de protegir els recursos hídrics. Això va estar a càrrec de la doctoranda Laura González Lasso, però va fer una aportació realment ben novedosa. Clar, jo estic molt contenta d'estar aquí avui i de poder parlar d'un tema, d'una preocupació clàssica que es dona a l'àmbit nostre d'estudi de les relacions internacionals, i poder trobar tots aquests temes puntuals i tan concrets i veure els escrits de veritat, o sigui, és una cosa de molta satisfacció. Satisfacció que no és meva sola, perquè això és una obra col·lectiva, tots sabem lo difícil que és dur-la a terme, és a dir, que un sol no ho pot fer, i hi han treballat molta gent, començant per la pròpia Generalitat, tinguent-nos avui amb aquest seminari que han fet, o bé la càtedra Jean Monnet sobre medi ambient. Per tant, és una qüestió d'agraïments per tothom, i també per la Meritxell Olivera, en aquell moment assistenta del programa, que va posar tota la tasca que hi podia fer. Per tant, jo només tinc que... Bueno, volia transmetre'ls la meva satisfacció per estar aquí, i que estic segura que el tema de l'aigua els pot ser d'interès per tots vostès, perquè estan per la pròpia naturalesa de les coses. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Sí, la doctora... Dos paraules només per acabar. Bé, doncs, destacar, com s'ha comentat, parlar de la publicació, el contingut d'aquest llibre és molt interdisciplinar, realment aborda el problema de la gestió de l'aigua des de, no només una perspectiva jurídica, sinó des d'una perspectiva molt diversa, que es correspon una mica amb els continguts del programa, perquè el màster d'estudis internacionals és un màster de contingut interdisciplinar, encara que depengui de la facultat de dret. Els formadors que hi participen són professors d'universitat, però també de diferents especialitats, i també gent de la pràctica
de la cooperació internacional, d'organitzacions o d'altres institucions internacionals. I, de fet, és dins d'aquesta col·laboració i d'aquest caràcter interdisciplinar que va sorgir la idea de tratar d'organitzar una jornada anual identificant temes d'interès comú des d'aquestes diferents perspectives i que fossin d'interès també o d'actualitat per l'agenda internacional. L'aigua va ser aquest primer tema que vam decidir abordar amb la col·laboració i vam organitzar la jornada en aquest esperit d'obertura i col·laboració amb altres institucions amb el Water Hub de la Universitat de Ginebra i el campus de l'aigua de la Universitat de Vigo i amb una col·laboració també molt estreta de la Global Water Operation Partnership, que és aquesta estructura d'aliances de Nacions Unides que té la seu aquí a Barcelona, que depèn d'ONU Habitat i que té la seu a Barcelona a l'Hospital de Sant Pau. Hem continuat, estem molt satisfets perquè hem continuat amb aquesta iniciativa, amb una segona jornada sobre diplomàcia humanitària, aquesta vegada feta en col·laboració amb la Universitat del País Basc, amb el màster en Pau, Cooperació i Desenvolupament i amb l'Institut d'Estudis de Conflicte i Assistència Humanitària, i que tenim també la intenció de publicar, i per tant doncs, és un motiu de doble satisfacció el poder presentar aquesta primera realització. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies. De fet, tan primícia és que buscàvem, aviam si trobàvem a la web la fotografia del llibre, perquè ja dèiem, és que clar, amb aquesta barra aquí no poden veure el llibre. En tot cas, buscàvem la fotografia, però tan primícia és que encara no està, diguem, encara no hi ha la fotografia a la web. En tot cas, ens semblava que era una oportunitat de fer-los conèixer. Em comenten que deixarem aquí també un exemplar per al centre d'estudis per a la biblioteca i bé, en tot cas doncs, estarà doncs, a la seva disposició també properament, com a mínim a la biblioteca d'aquí, a la biblioteca de la Facultat de Dret i suposo que properament també doncs, en totes les vies de distribució habituals de l'editorial Marcial Pons. Amb això simplement doncs, voldríem tancar aquest acte, agrair a la doctora Badia, a la doctora Huici, doncs, que ens hagin acompanyat en aquesta clausura. Ens semblava que era una bona oportunitat per presentar el resultat de la recerca de diversos professors, la recerca del que seria doncs, persones vinculades amb la Facultat de Dret o de diverses facultats de dret, i en qualsevol cas també doncs, agrair-los molt a vostès la seva presència aquí, avui, òbviament, també durant la resta dels dies doncs, que han participat. Esperem haver complert més o menys les seves expectatives i si no és així també els demanem que ens ho facin saber en els qüestionaris doncs, per poder introduir aquells canvis que puguin ser necessaris de cara a properes edicions. Agrair també molt als ponents que ens han acompanyat aquesta tarda i que també doncs, han estat aquí per la presentació d'aquest llibre i amb això doncs, donaríem per tancat aquest acte. Moltes gràcies.